Hola, sóc el Ruiz Bartó Tarragó, de l'Escola Baduna Sagrat Cor de Tarragona, i el meu treball de recerca tracta sobre si l'hidrogen pot ser el nostre futur combustible o no. Els principals objectius d'aquest treball han sigut conèixer molt més sobre l'hidrogen i saber fins a quin punt pot ser el nostre futur combustible. El treball s'ha dut a terme mitjançant un estudi comparatiu sobre diferents combustibles, unes entrevistes a experts sobre l'hidrogen i, finalment, una obtenció d'hidrogen a nivell experimental dintre del laboratori de la nostra escola. Després d'haver dut a terme la nostra metodologia i haver obtingut uns resultats, podem afirmar que l'hidrogen és el gran candidat per ser el nostre futur combustible. Aquest hidrogen l'obtindríem mitjançant l'electròlisi d'aigua, on separaríem l'hidrogen de l'oxigen i aquest hidrogen el faríem servir com a combustible. L'energia que necessitem per dur aquesta hidròlisi vindria de les plaques solars, ja que té una baixa emissió en contaminants i una alta eficiència energètica. L'únic desavantatge que té l'hidrogen és que al ser un gas, el seu transport i emmagatzematge és perillós. I si volem un futur net sostenible i ajudar al canvi climàtic, ens hem de posar a treballar des de ja per intentar arreglar aquesta situació i fer que l'hidrogen sigui el nostre futur combustible.